centenar d'equips van participar al prestigiós Rally Costa Brava històric que enguany ha celebrat el seu desè aniversari. Una ocasió immillorable pel públic per a gaudir d'uns vehicles únics, tots ells amb més d'un quart de segle de vida, però en perfecte estat de conservació i totalment preparats per la competició. El Costa Brava històric va comptar en aquesta ocasió amb representants arribats de 12 països diferents, en un exemple més de la gran internacionalitat que acompanya aquesta cursa. El clima va acompanyar en tot moment l'impressionant parc de vehicles, amb un temps primaveral que va ser el protagonista de les quatre etapes disputades. Un ral·li d'una gran duresa, com indiquen els més de 1.400 quilòmetres de recorregut, la majoria per carreteres de muntanya del nord del país. D'aquests, 700 quilòmetres de regularitat, repartits en 35 trams, i un itinerari exigent, però que també permetia als pilots i acompanyants tenir l'oportunitat de disfrutar del paisatge i, sobretot, de l'excel·lent gastronomia de la zona. I entre tots els participants, uns favorits clars, els belgues José Larep, Yves Deflandt i Dominique Calvoet. Entre les esperances locals, Carles Miró, Salvador Tallada i José Luis Madrazo. Ja amb els nervis de l'inici de la prova ben presents, tots els vehicles havien de passar per les corresponents verificacions a Lloret de Mar, centre neuràlgic del rally. Nosotros lo que hacemos es verificar cuatro cosas de los coches, por ejemplo, los dorsales que lo lleven bien puesto, cada uno con su número. Miramos la documentación, matrículas, si las luces están bien, perfectas, que no esté ninguna fundida ni nada, que lleve los elementos de seguridad. Hemos puesto unas barras, los arneses y los buckets. Lo justo, además, todo está hecho con preparación FIA para poder participar en rallies de regularidad normativa FIA y así, bueno, pues no tener problemas de verificación en ningún tipo de rally. Com uns rallies de clàssics són bastant simples, bàsicament només és mirar doncs, la documentació, mirar que les mesures de seguretat funcionin, que portin tots els llums, que tots els llums els hi funcionin. Les que tampoc es van escapar d'aquesta espècie d'ITV van ser les motos. Fins a 6 equips es van atrevir amb les dues rodes en aquest Costa Brava històric, un rally que, sobretot per les motos, té molt més d'aventura que de cursa. Bueno, el reto es más interesante en moto más que nada porque es nuestra pasión, es lo que siempre nos ha gustado y es donde disfrutamos. Entonces, bueno, para nosotros es un valor añadido a esta afición que tenemos y las cosas cuando gustan, pues cuesta un poco de hacer, ¿no? La verdad es que en frío ves el itinerario, ves las horas de noche, ves de la máquina que no es precisamente moderna y da un poco de pereza, pero una vez encima la moto realmente es muy interesante, muy apasionante y, hombre, no me atrevería a decir que se hace corto porque la verdad es que es muy largo. Fetes les verificacions i amb els cotxes revisats, arriba el gran moment, el de la sortida del rally al passeig marítim de Lloret de Mar. Una vegada més, la participació de les institucions públiques ha estat clau per tal que aquest rally pugui complir el seu desè aniversari. Pues representa una prova molt important, no? Perquè estem parlant de 102 participants, un rally que porta 10 anys, en la qual hi ha participació ja gairebé d'un 50% d'estrangers i la repercussió que té a la zona és molt important, no? La veritat és que avui estaran aquí, som dijous fins diumenge, i events com aquests no ens hem de deixar perdre, no? Estem en moments difícils i hem de donar suport a la gent que, tot i les dificultats econòmiques, ens tiren endavant doncs, projectes com aquest que fan que no només la gent vingui aquí i s'ho passi bé, sinó que el nostre nom sigui més conegut arreu. Hem fet un esforç per arribar a aquesta desena edició d'enguany amb més de 100 participants, 100 inscrits, i com podeu veure, la qualitat dels vehicles és important en aquest rally històric. El recorregut és complicat, és dur, per tant, heu de pensar que aquests cotxes, per molt vells que siguin, estan molt preparats per córrer. I jo crec que hi ha una barreja de competició i d'estat lúdic, de disfrutar. Entre el centenar de vehicles presents a la sortida a Lloret de Mar, els autèntics protagonistes van ser, sobretot, els 11 participants, que no s'han perdut ni una sola edició. Un autèntic exemple de fidelitat a la prova catalana. Bueno, doncs, primer lloc, molta satisfacció d'haver corregut 10 edicions, de les quals hem pogut guanyar-ne una. Bueno, hi ha molta concurrència, com veieu, vull dir, hi ha 100 i pico de cotxes, i, bueno, Rally Clàssic sempre ens fa proves bastant duretes, sí. Bueno, nosotros lo planteamos como siempre, a ver si podemos ganar. Però llevamos 10 i no hemos ganado nunca, aunque siempre hemos estado en pòdium. En primer lloc, un esforç econòmic important, un esforç físic important, perquè això és molt dur, i, bueno, molt interessant, la veritat. Per mi és un gran plaer poder-ho fer.
I mentre uns no amaguen els seus desitjos de quedar com més amunt millor a la classificació general i, per què no, intentar guanyar el rally com l'excampió Raymond Cornis, una vegada més aquest Costa Brava serà un rally molt dur, competitiu, amb quatre jornades molt llargues. Per uns altres, el més important és disfrutar dels trams espectaculars que proporciona l'organització als pilots i, al mateix temps, fer vibrar el públic amb el seu estil de conducció. Per mi, personalment, una gratitud extraordinària perquè és el meu poble. I és un portem de tota la vida al Costa Brava, ja no ara, sinó quan era europeu, al Campionat d'Espanya, i aquí es vivíem d'una altra manera. Una il·lusió feta realitat. Els cotxes que feien servir llavors potser no eren ni clàssics, fa molt temps que corren, i el que esperem que sigui un rally dur com sempre, amb molts trams de nit, i demà serà molt, molt cansat, segur, estarem derrotats, segur. Ha anat canviant, hem anat fent molts trams, i hi ha molt bon ambient. Una llarguíssima segona etapa amb els trams de Waterhole, Circuit de Sils, les Serres, les Encies, Coll de Cauvet... Per començar el rally, un total de 6 trams i 254 quilòmetres de regularitat, començant per l'espectacular Tossa Sant Grau, seguit del Caçà Monells per, posteriorment, disputar l'especial de Girona i la d'Osor Sant Hilari. Carreteres totes elles perfectes per la pràctica d'aquest esport, igual que els dos últims trams del dia, el de les Guilleries i el de Cladellons, tornant a Lloret de Mar ja de matinada. Encara amb pilots i màquines escalfant motors i amb les bateries ben carregades, es donava inici al rally amb els participants gaudint d'un dels paisatges més idíl·lics de la Costa Brava. Per davant, més de 1.400 quilòmetres de navegació i regularitat per posar a prova la coordinació entre pilot i copilot, un element clau per tenir opcions de victòria. Dificultat afegida pels pilots fou, sens dubte, l'arribada de la nit. Tots els participants van haver d'adaptar-se a aquesta condició i, al mateix temps, mantenir ben controlat el rellotge per no apartar-se de la mitjana de velocitat establerta per l'organització. I al final de la primera jornada, els grans favorits mostraven les seves cartes. El rei de la regularitat a Europa en aquests moments, el belga José Larep, juntament amb el seu copilot Eloi Alsina, acabaria les 6 primeres especials en primera posició, amb el seu Opel Ascona. Darrere seu, el francès Raymond Cornis amb un Porsche 911. I amb el mateix vehicle, el també belga Chavan Rafael Fernández amb un Lancia Fulvia es trobava en aquests moments en la quarta posició. A la segona etapa, els pilots havien d'afrontar més de 600 quilòmetres, dels quals gairebé 300 de regularitat, repartits en 14 especials. Obrien la jornada els trams espectacles situats al Waterhole de Lloret i al Circuit de Sils. Integraven aquesta maratoniana jornada trams com el de Sant Martí Sorroca i clàssics com Capçacosta i Viladrau, acabant de nou a Lloret, passades les 2 de la matinada. El tram de terra del Waterhole va tornar a ser un dels que més va fer disfrutar el públic i els pilots, entre ells el líder provisional de la prova, el doble campió del Monte Carlo històric, José Larep. Jusque maintenant ça va très bien avec Eloi. Ahir va anar bé amb l'Eloi, el meu nou copilot. Espero que tot segueixi així. J'espère que ça va continuer. A aquestes alçades de la prova, els participants començaven ja a notar el cansament i la falta de son, tot i que les ganes de passar-ho bé i mantenir vives les opcions de fer un bon resultat podien amb tot. Pues fue una etapa de instalación mucho más complicada que otros años. Creo que ha habido una, digamos que como declaración de intenciones del rally, se ve que va a ser un rally mucho más duro y complicado que en otras ediciones. No hemos dormido mucho, he dormido 3 horas para preparar todo. Vamos a ver, no,
no es para el trabajo que estamos aquí, estamos para disfrutar, para... Entonces, no problema. Fue maravilloso, fue todo bien, nunca problema, un segundito, dos segunditos, pero no problemas. El coche funciona a Marbella, entonces nos disfrutan. Normalmente vienen en España para disfrutar del sol, pero aquí es rally, es una maravilla. Molt bé, home, un primer dia de rentré per la nit bastant dur que hem fet, bastant tècnic i, bueno, com hi ha 30 candidats a guanyar. Dos dels pilots favorits i que ja saben el que és guanyar un Costa Brava començaven la jornada amb optimisme, tot i que havien tingut diversos problemes tècnics el primer dia. O sea, hoy este tramo, a ver, es espectáculo, pero como después va a ser cronometrado las próximas dos veces, es interesante de hacerlo bien para ver cómo vamos en las que cuentan. Por lo tanto, y después los tramos que quedan hoy serán los más difíciles del rally, es donde se va a decidir prácticamente todo. Malo porque... We didn't expect... No esperàvem tenir taules a Osó. No ho hem vist a l'annex del reglament. Ara ja ho sabem. He guanyat dues vegades amb les taules, però aquest cop no estàvem preparats. Per la majoria dels pilots, aquesta segona jornada era la considerada clau pel resultat final del rally. El segon tram del dia era un dels més esperats, el divertit circuit de Sils, un traçat d'asfalt que va posar a prova l'habilitat al volant dels pilots. Adaptar-se a les mitjanes de velocitat que imposa l'organització és bàsic per aconseguir un bon resultat. Cada participant té el seu propi sistema. Nosaltres, les mitges sí que canvien dintre del tram, segons punt quilomètric, i llavors amb aquesta piràmide que nosaltres mateixos portem, canviem sempre el punt quilomètric. Sí, pues cuando llega la medida o el tiempo en el que tienes que hacer el cambio de media, pues hacemos en la pirámide, programamos en la nueva media y adaptamos el ritmo del coche a la nueva velocidad. Pues la pirámide es una tabla de tiempos en el que te va relacionando la distancia y el tiempo en el que tienes que estar en función de una velocidad media. Bueno, nosotros utilizamos el sistema Bluni, que es un sistema automático, que lee la medida de las dos ruedas y hace la media, a través de ahí tenemos la óptima de la medición y programamos los cambios de media y a medida que el tramo se va desarrollando, él mismo lo va haciendo y nosotros a la hora de conducir nos adaptamos a lo que la pantalla de Bluni nos indica. Ja amb la caravana de vehicles històrics en plena ruta en aquesta segona jornada, el paisatge canviaria totalment. Deixem enrere el mar i els trams en circuits per les corbes i el paisatge típicament muntanyenc de la zona de Ripoll. Els participants que més estava gaudint del rally era el britànic Andrew Sim, al volant d'un Sunbeam Rapier del 58. We want to come in your beautiful country. Estem disfrutant d'un país meravellós, d'un clima increïble i d'un rally fantàstic, amb unes carreteres genials. Aquí tinc la participant més jove del rally, amb 17 anys. Tot està molt bé. Aprendre dels errors és igualment important per tal de tenir èxit. Bé, en principi ens va costar una mica trobar el calibratge correcte, anàvem una mica desquadrats, però vam anar corregint a mesura que van a passar la nit i al final, doncs bé, divertida i cansada, però bé. Una de les peculiaritats que té un rally de regularitat és la navegació. És fonamental interpretar correctament el roadbook i
evitar així les penalitzacions. El organizador ha preparado a los vehículos participantes una pequeña trampita. Ellos venían por la C153A y sin referencia previa, a 2 kilómetros 630 metros de la referencia anterior, se les marcaba mucha atención, por lo cual debían desviarse a mano derecha por un caminito casi rural, en bajada, y enseguida, a exactamente 50 metros, debían doblar a mano izquierda para retomar otra vez la carretera a la cual habían dejado. Los vehículos que hayan optado y hayan acertado en esta pequeña trampa que el organizador les ha impuesto van a pasar en su tiempo correcto, en su tiempo horario, con lo cual no penalizarán. Por contra, los vehículos que hayan omitido esta pequeña trampita habrán continuado por la carretera por lo cual venían descendiendo y allí pues, van a sufrir una fuerte penalización en puntos. Els més atents al llibre de ruta eren també els que conservaven intactes les seves opcions de victòria. És el cas de José Larep, líder provisional a l'arribar a Cal Enric, punt de control i de descans per pilots i cotxes. Era el moment de recuperar forces per encarar el final del dia. Per davant, 5 trams ja totalment nocturns. Un altre dels que va aconseguir salvar amb èxit les peculiaritats del recorregut fou el mexicà Luis Orduña. Sí, muchísimas, ¿no? Como todos los años. Sin embargo, pues bueno, ya es la cuarta ocasión que venimos a competir aquí al Costa Brava Historic. Ya hemos aprendido algo de esas trampas y esperemos que no nos tome por sorpresa ninguna otra más. El campió de la Copa Catalana de Regularitat i de les Ecosèries 2012, Sergi Giral. La clau del ral·li s'havia de buscar en els complicats trams nocturns, un autèntic repte pels pilots. Sí, les trampes més o menys han sido les mismas de l'any passat. ¿No? Ya sabíamos dónde estaban, se han superado satisfactoriamente, pero se tiene que estar con mucho cuidado dentro del coche porque si no te lo pasas. Para mañana yo creo que va a ser igual o más duro que hoy, porque el cansancio ya está encima de todos nosotros, los coches sufren un poquito. Yo creo que va a ser muy, muy dura y sobre todo la noche, esta noche que han inventado este año, la noche de Costa Brava, yo creo que va a ser donde se va a decidir todo el rally, ¿no? I res millor per aquests trams de nit que comptar amb l'experiència de copilots de reconegut prestigi internacional, com Fred Bend, William Cave o el britànic Colin Francis. Tres històrics presents també al Costa Brava. Significant event, very nicely organized event. És una prova molt maca, molt ben organitzada. Diferent a quan jo era professional. Ha passat molt de temps. Tot era molt diferent llavors. Well, I was professional then, I was paid. I'm not paid now. Una vegada finalitzada aquesta maratoniana jornada de motor, sorpresa a la classificació general amb José Larep, líder el primer dia, baixant fins a la quarta posició i el seu lloc de privilegi sent ocupat pel seu compatriota Yves Desplandes amb un Porsche 911. Bona actuació de Lluís Pallí, que pujava fins a la segona plaça i seguia amb opcions de victòria amb el seu Mini. A l'última jornada, formada per la tercera i la quarta etapes, els pilots havien de recórrer 559 quilòmetres, dels que 277 eren de regularitat. El dia es dividia en dues parts ben diferenciades. A la primera, amb llum diurna, trams com el de Grions, Arbúcies i Collsaplana, per posar a prova les forces que encara poguessin quedar els participants. A la segona part, totalment nocturna, arribarien les especials de Cladells o els Àngels, per acabar amb el Sant Feliu Tossa.
nou, els pilots van haver d'adaptar-se a les diferents superfícies de l'itinerari. El tram de Grions fou un dels més espectaculars. Els mundialistes d'Osor i Arbúcies van ser també testimonis de la desfilada d'aquestes màquines històriques. Abans d'acabar la tercera etapa, els participants van tornar a disputar l'exigent circuit de Sils, una de les millors oportunitats pel públic per disfrutar d'aquestes joies automobilístiques. Ja amb les forces molt justes, la caravana arribava al passeig marítim de Lloret de Mar, on els esperava un gran ambient, que va tornar a aixecar els ànims d'uns pilots, als que encara els quedava l'última etapa, amb 6 trams totalment nocturns. Per alguns, com ara l'aviadora Mercè Martí, la participació en un ral·li de cotxes no s'allunya massa del seu dia a dia amb els avions. Home, les competicions aèries amb les competicions del motor és l'adrenalina, no? El competir, el voler-te superar, el fer-ho millor. Llavors, doncs, bueno, no estic tan activa amb els avions perquè el dia a dia l'empresa ja no m'ho permet i, home, els cotxes sempre m'han agradat i un cap de setmana llarg. Una organització perfecta, amb molta experiència, els paisatges, descobrir el teu país, Catalunya. Després d'un petit descans, els pilots van tornar a posar-se al volant per realitzar els últims trams del Costa Brava. La nit i el cansament passaven factura a la majoria dels participants que acabarien aquesta duríssima prova passades les 3 de la matinada. I després d'aquestes 3 exigents jornades, el guanyador de la desena edició del Rally Costa Brava històric fou el belga Yves de Flandre, que va aconseguir mantenir a ratlla la parella local formada per Pallí i Buscarons, que van acabar segons. Finalment, el belga José Larep va escalar un lloc a la classificació general i va poder acabar el tercer calaix del podi. Bien, voilà, c'est le deuxième Costa Brava que... Només és el segon Costa Brava en el que participo. La primera vegada amb Joseph Lambert, que ja té molta experiència en aquesta prova. Estic molt content. On a gagné, mais c'était vraiment très, très juste... Un altre any molt dur, però al final hem pogut acabar segons. Vam estar lluitant fins a l'últim moment, a la tercera etapa anàvem primers, però al final ens va guanyar i bueno,
Així són les carreres, però molt contents perquè amb un cotxe així petit hem pogut estar davant. El diumenge al migdia i amb el passeig marítim ple de visitants i actuacions per a tots els públics, es va efectuar l'entrega de premis de la 10a edició del Costa Brava Històric. El clima totalment primaveral va ajudar a posar el millor tancament a un ral·li una vegada més apassionant, amb una participació de luxe i un ambient espectacular, tot plegat per mantenir el nivell d'una prova que ja s'ha convertit en un referent mundial dins els ral·lis de regularitat.